A Vinaròs, els treballs d'obertura i urbanització del carrer Sant Joaquim avancen a bon ritme i estaran finalitzats en unes setmanes. Ja s'ha procedit a obrir el vial des del carrer Estúries i en breu començaran a instal·lar-se les voreres, fet que hem pogut comprovar que ja s'està fent. Just a la intersecció amb el carrer del Pilar està previst instal·lar una jardinera envellida amb llambordes procedents del recinte portuari que s'havien conservat en la qual es col·locarà una arcada pertanyent a l'entrada d'un dels immobles que es van derrocar per realitzar l'obertura de obertura del vial. Estos treballs d'urbanització i construcció del vial s'emmarquen en la partida destinada al manteniment de vials i accessibilitat. L'alcalde i responsable de l'àrea d'urbanisme, Juan Bautista Juan, ha explicat que quan finalitzen els treballs s'observarà com circulen els vehicles a la zona i si es produeixen retencions en la intersecció amb l'avinguda Pablo Ruiz Picasso en aquest cas s'estudiarà si és necessari instal·lar una glorieta com les Sixten entre les avingudes Llibertat i Maria Auxilià

esta actuació, prevista ja en el pla general d'ordenes urbana de Vinaròs de l'any 2001, ha estat possible gràcies a l'acord assolit entre el consistori i els propietaris dels immobles afectats i consisteix en l'enderroc total de dos immobles i parcial, afectant només a la part posterior de tres. D'esta manera es crea un espai obert a la confluència entre els carrers Sant Joaquim, Pilar i Astúries i suposa l'obertura completa del carrer, aportant una millor imatge i accessibilitat a l'entrada directa al nucli urbà vinarocenc des de les nacionals 232 i 340.